Dan Eguía. Y yo soy Alicia. Bueno, venim de Lleida, perquè vam veure l'evento aquest, com semblava molt interessant, així per a conèixer-nos entre tots una miqueta, ficar-nos cares i bueno, fer una miqueta de pinya abans d'anar cap allí. I bueno, us agrada el projecte aquest, per això hem preparat un panda. La nostra màquina, amb el catxarro que hem decidit presentar-lo, un Peugeot 205 del 86, té quasi més anys que us dejo. I bueno, estem acabant-lo de preparar per, bueno, per poder fer la travessia aquesta del raid solidari per anar al Marroc. I bueno, el principal objectiu és acabar-lo. Totes les peces, també s'ha de dir. I tornar. Arreglamento a Adrián, que torna a repetir. Este año volvemos, el año pasado pues, nos lo pasamos bastante, bastante bien, ¿no? Y este año, bueno, nos falta todavía terminarlo, que lo vamos a preparar el tiempo justo. Pero bueno, volveremos a vivir la experiencia, a llevarnos el cariño de los niños marroquíes, que por mucho que lleguemos, pues siempre nos llevamos de vuelta mucho más, ¿no? Un coche nuevo, a ver si aguanta este año. A ver, seguro que sí. Personalment anem a l'Uniraid perquè s'està a punt d'acabar l'etapa universitària. Som apassionats del món del motor i creiem que és una manera de vincular tant la passió per aquest món com poder ajudar a la gent que necessita i així tancar una bona etapa. Hola, em dic Gerard. Aquest any ens hem apuntat a l'aventura Uniraid amb el meu company, que no puc venir avui però també té moltes ganes. Anem amb un Peugeot 205 del 87 i anem a fer, creiem, l'aventura de la nostra vida i que quan tornem flipem amb tot. El president de Par Oasis està a l'organització de la Uniraid. Bé, per nosaltres és una feina molt maca de fer, treballem amb nanos joves, gent universitària que té moltes ganes de treballar, de fer coses ben fetes, i des de l'organització intentem donar-los totes les facilitats perquè puguin tindre una aventura i una experiència que tindrem que explicar als seus amics.